La colla volia participar molt més activament de la vida social de Gràcia. Ens va fer que ens plantegéssim fer un carrer. Era una cosa una mica sorprenent, perquè normalment als carrers es fan associacions de veïns o comissions de festes i que el volgués fer, en aquest cas, una colla de cultura popular, va sorprendre molta gent, però bé, pensem que això ha sigut un èxit, perquè precisament ha permès que molts castellers hagin conegut la festa major i s'hagin involucrat amb la festa major i que la festa major hagi conegut el món casteller. Els primers anys era allò de a corre-cuita i aviam què podíem fer, i amb els anys hi ha hagut gent que s'ha volgut involucrar molt a la festa major i lluitem per intentar fer un bon decorat. És un moment de creixement i és una festa que estàs treballant durant tot l'any, tant castellerament com fent el guarnit, i preparant diverses activitats, i fa una cohesió dintre la colla. Que el guarnit estarà allà i que hi ha gent que està dedicant-se al guarnit com a bèsties. I a més tenim gent molt bona, que després sempre fartes, hòstia, mira el que hem fet, tal, i tu ben bé no has fet res, no? Sempre vull dir, els artistes de la colla que són els que han estat allà. Però bueno, mira, com que és de mi equip, doncs mira això, que bé que ens ha quedat, tal qual. L'aconseguim fer gran, aconseguim que els concerts s'omplin, aconseguim que les activitats motivin, que sigui un espai acollidor, no? Que no sigui una plaça només de passar-hi, sinó que sigui un espai per quedar-s'hi i fer vila. I com treballa la colla per guarnir, per preparar barra, per fer torns, per dir, ostres, som una única entitat en la mateixa direcció i tots treballant per aquesta festa que és la nostra festa, saps? La que estem quasi tot l'any esperant, quasi tots, jo crec. És superintens, és una setmana a tope de colla, de castells, de vila, de cultura, els concerts de la nit, és que clar, et tornes... És com entrar en un núvol de festa major. I'm on top of the world, I'm on top of the world, waiting on this for a while now, paying my dues to the dirt. I've been waiting to smile, to hold it in for a while, take you with me if I can, been dreaming of this since a child. And I know it's hard when you're falling down and it's a long way up and you make the ground, but get up now, get up, get up now. És la setmana més important tant socialment com castellerament. Socialment, evidentment, perquè és la setmana de Gràcia, és la setmana que la colla participa activament
amb la nostra festa major. Tota la colla pràcticament hi pren part. El que aconsegueixes és que molta gent es guardi aquells dies de vacances per estar aquí, que els dies abans de vacances passin pel local de festa major, donar un cop de mà i acabar fent el fruit. I és un moment que jo crec que la colla és el moment que fa més família castellera. És a dir, és un moment on la colla creix molt gràcies a Festa Major. I és on realment, humanament, la gent surt a plaça, la gent es relaciona, la gent es coneix, la gent ha anat a guarnir, la gent ha estat a la barra, la gent està a la plaça, la gent es passa el dia a la plaça. O sigui, és on realment podem tocar al carrer, que és el que més ens agrada. O sigui, la gralla està fet, és un instrument que està fet perquè soni al carrer i cridi l'atenció de tot el veïnat i surti tothom a veure què passa. I realment la Festa Major és això, per mi és donar la nota tot el dia. I per tant la setmana de Festa Major socialment per la colla és un punt d'explosió, de que ens coneguin, de que ens vegin, d'aconseguir que gent s'engresqui a venir i a fer castells i per tant socialment és molt, molt important. De fet és la millor setmana de l'any, sense cap mena de dubte. Tornaria el primer dia, no recordo quants anys fa, per dir-vos que no us espanti cap recel i que mai digueu que no a cap aventura. Com germans ens hem vist créixer, no són anys el que han passat. Són 1000 carrers, carreteres i cançons, 1000 rialles carregades a l'esquena. És un dels moments esperats de l'any. És un moment on castellerament podem treure tot el que tenim dins i tot l'esforç que hem fet prèviament per demostrar el que som com a colla. És un reflex del que és la colla, no? És com una família que aquella setmana es concentra i la plaça de la Vila és com si fos el carrer de la Vila, no? I allà saps que és casa teva, no? És el lloc on pots trobar la família, és l'altra família, no? Doncs és el lloc on la pots trobar i penso que és el que dona vida. O sigui, la colla dona vida a la plaça, però és que és també la plaça que dona vida als castellers que estem allà. És que és tan màgic el fet de, per mi, poder anar a la plaça en qualsevol moment i trobar-te amb gent de la colla. O sigui, és que la plaça està viva perquè hi som nosaltres i, a més, la colla és la plaça. Hem deixat boscos enrere, hem cremat penes i planys, hem conegut la quimera del poder i a cops hem après la vida sencera. I encara que volgués anar-me'n lluny d'aquí, estic fent